L'aigua, el barret o la gorra han sigut un dels elements claus per la ballada de danses de les escoles de Cardedeu en aquest calorós dia de primavera. Per 17è any consecutiu, les escoles de Cardedeu, Dolors Graners, Mil·lenari, Les Aigües, Camanent i Corbella han sigut les que han participat en aquesta ballada. L'acte s'ha volgut dedicar a Joan Serra, mestre i impulsor de la dansa a les escoles. Havia treballat molt el que és el tema educatiu en la dansa. Ell havia sigut ballarí, havia ballat colar, cada vegada a mesura que es van fent grans s'apreta més, hi ha més activitats a fer, i llavors aquesta activitat de dansa comporta temps. Vestits de blau, verd, taronja, groc i vermell, els menuts han ballat boleros, sardanes i el ball de gitanes del Vallès Oriental, tot seguint el ritme de la música i les indicacions dels professors. Amb aquestes danses també s'ha volgut fer un homenatge a Ramon Dotrés, director durant molts anys de l'Escola Corbella.